Hola, bon dia, noies i nois. Anem a fer un altre joc de matemàgia. Per fer aquest joc de matemàgia, has de dir-me un número que tingui només una xifra. Mira, si tinguéssim dos daus, podríem tirar dos daus i sumar-los, sempre que no doni ni 10, ni 11, ni 12, perquè tenen dues xifres. Un número d'una xifra. Per exemple, vaig agafar el 7. Doncs mira, agafo el 7 i l'he de multiplicar sempre, sempre, sempre per 9. 7 per 9, 63. I agafo el 63 i em poso aquí aquesta multiplicació tan llarga, que s'ha de multiplicar el 63 per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 9. No és que m'hagi deixat el 8, no, és que el número ha de ser per força 12.345.679. Vaig a començar a multiplicar. 3 per 9, 27. 3 per 1 és 3. I ara multiplico per 6. 6 per 9, 54. Porto una. I 6 per 1, 6. I una, 7. I ara vaig a fer la suma. Ep, alerta! Atenció amb la suma, eh? Sumo 7. 3 i 4, 7. 7 més 0, 7. 7 més 0, 7. 3 i 4, 7. 7 més 0, 7. 7 més 0, 7. 3 i 4, 7. I 7. Ei, no te l'esperaves aquesta, eh? Que sortís el número que tu has triat. Mira, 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 mira. Repetit tantes vegades. Ara fes una cosa. Provo un altre número, en comptes del 7, provo amb el 3, provo amb el 5, provo amb el 8, a veure si passa el mateix. Prova-ho! Vinga, fins una altra! Adéu, adéu!